La Garriga és un dels pobles del Vallès Oriental que es veurà beneficiat per l'ampliació de la reserva de la biosfera del Montseny. La UNESCO acaba d'aprovar els canvis en els límits d'aquesta zona protegida, que passarà a tenir un espai de 50.000 hectàrees. Això permetrà als municipis que en formen part rebre recursos d'institucions i empreses, a més oferir més possibilitats per la promoció turística i rebre l'avaluació externa. L'avaluació externa vol dir que et venen experts de fora a veure com s'està fent la feina aquí, com les administracions apliquen doncs, les figures de protecció i de difusió del patrimoni. I aquesta avaluació externa doncs, això és, té un grau d'independència, no? En principi. No solament Diputació qui diu que ho fa bé, sinó que també és almenys la UNESCO que també diu que Catalunya s'està fent bé la feina, no? L'ampliació no implicarà cap normativa nova ni posarà cap impediment al desenvolupament econòmic dels pobles que en formen part. L'ampliació del parc ja és una cosa positiva, perquè abans hi havia, diguem-ne, com dos figures de diferent protecció i que això sempre portava equívocs d'interpretació, el fet de que els límits siguin els mateixos amb totes les figures de protecció, doncs això sempre és positiu. Amb la decisió de la UNESCO s'integra a la Reserva de la Biosfera tot el terme municipal de 17 dels 18 municipis que formen el Parc Natural. De la comarca, la Garriga tindrà 1.500 noves hectàrees a la reserva, Cànoves i Samalús 1.100 i Aiguafreda 246.